Nosaltres des de l'any 2016 hem fet una inversió molt gran en renovar tota la flota de vehicles, de camions, de més de 16 milions d'euros, i avui hem rebut les 2 escales que portàvem esperant ja molt de temps, que són molt importants per als incendis de vivenda, que cada vegada malauradament en tenim més, també per als rescats en altura, i aquestes escales suposen una inversió de prop de 1.600.000 euros i estem molt satisfets. Característiques que, al meu punt de vista, són les que més les diferenciarien de la resta o de lo que tenim fins ara, que és afegir una línia de vida al llarg dels tramos d'escala per a poder assegurar als bombers en el cas de que tingueren que fer una pujada manual. Això per una banda, i per una altra banda també hem incrementat la capacitat portant de les cistelles per a poder descarregar pes hasta 500 quilos, el qual